El projecte Cultura Emprenedora a l'Escola 2014-2015 ha finalitzat amb el lliurament de xecs per part de les cooperatives participants a Creu Roja, UNICEF, Obra Social Sant Joan de Déu i l'entitat Esdivi. Els nens i nenes de les escoles Can Palmer, Enxaneta i Montserratina han explicat a l'acte de clausura per què els ha servit aquesta experiència. Ha sigut un projecte molt divertit i per mi la valoració és de treball en equip i de vendre productes a les fires, saber com treballar en grup. He pogut fer més amics del que tenia i per gran he pogut tenir l'experiència de la vida de gran. A mi m'ha agradat molt perquè hem pogut fer nous amics i treballs en equips. Bastant perquè hem treballat diverses coses, per exemple, català a l'hora de fer publicitat, mates a l'hora de calcular i plàstic a l'hora de fer productes i tot això. Aquesta ha estat la tercera edició del projecte impulsat per la Diputació amb la col·laboració de l'Ajuntament. Teníem aquí 125 nens que ens han vingut a explicar tot el procés que han fet de l'experiència cooperativa. Nosaltres des de l'Ajuntament estem molt satisfets de l'experiència, ja que tant les escoles participants com els alumnes valoren molt positivament la seva experiència. És un projecte molt divertit pels alumnes, pels nens i les nenes que ho fan, i a més que els introdueix els valors de la cooperació, de fer coses en comú, de veure que pots fer coses, que pots produir objectes, que els pots vendre i que a més pots col·laborar amb els companys per fer les coses. Té molts valors i en aquest sentit crec que és un gran projecte de les escoles de Viladecans. Està previst que el curs vinent se celebri una altra edició d'aquesta iniciativa que té com a objectiu generar valors d'emprenedoria, creativitat i innovació entre els més petits, així com apropar-los a la realitat laboral.